Tenim davant una generació que es planteja una sexualitat molt més complexa, molt més profunda i molt més diversa, fins i tot. És una generació que ja ha nascut quan una part del col·lectiu ja estava despatologitzat, surt de la llista de patologies de l'Organització Mundial de la Salut, però sí que tenim una generació que ja ha nascut amb un entorn i un marc de drets molt més reconeixedor que no pas garantista. Tenen aquesta percepció de que tenen uns drets, però quan es troben en el món real aquests drets no estan garantits i per tant es troben totalment abandonades amb un nivell de vulnerabilitat molt elevada. A més, en un context econòmic, social i polític molt incert. Aquí agafa moltíssima importància el poder reivindicar-se des de les identitats i des d'identitats vinculades al gènere, perquè al final no oblidem que el gènere és quasi la base de tota la nostra organització social i política.